L'objectiu principal d'aquest projecte és millorar la mobilitat en persones que tenen baixa visió. Per baixa visió entenem un pacient que té una agudesa visual per sota de la norma i també pot tenir un camp visual reduït, és a dir, que no percep tota l'extensió del camp visual i en la majoria d'ocasions hi ha una barreja de pèrdua d'agudesa visual, pèrdua de camp visual i sempre hem de considerar que inclús amb la millor correcció no es pot millorar aquestes visions. Per tant, aquest objectiu el que pretén és, amb unes ulleres que ens explicarà ara la nostra companya, com podem millorar aquesta mobilitat. Són unes ulleres de realitat virtual, serveixen perquè les persones amb discapacitat visual, com diu el Lluís, puguin desplaçar-se de manera segura en espais coneguts o no coneguts. Llavors, el que fan és indicar els objectes que les persones es poden trobar en el seu camí per no xocar-s'hi. Són objectes, poden ser frontals, t'ho indica amb un topo, amb una rodona, o poden ser laterals, t'indicaria amb una fletxa i te'l remarcaria l'objecte. Llavors el que ha de fer la persona és parar i desplaçar-se cap a una altra banda per no xocar-s'hi. L'objectiu és que les persones es puguin desplaçar de manera autònoma pels medis naturals en què es troben.